Des del primer pas, només obrir els ulls, sé que serà difícil, sé que serà dur. Ja m'esperen tots els dolors, fidels companys de cada matí, prova de vida, senyal de que encara un dia més el món, vell cabron, no ha pogut amb mi. Des del primer pas, només obrir els ulls, sé que serà difícil, sé que serà llarg, moltes vegades trist, estúpid i trist, però també des del primer pas ben patètic. Sé que faré el segon i que faré un tercer, que seguir endavant, renqueixant, ensopegant, però seguiré, seguiré un dia més. No per res, no per orgull, ni valentia, ni cap merda de mascle que es pos, només per coscos. I veuen que no hi ha petita esperança de que pot ser avui, avui potser serà un d'aquells dies que per alguna raó no són dolents, gens dolents, i fan que m'aixequi cada dia un dia més. Un dia més. Un altre dia.